Bona nit. Doncs bé, anem a fer el sorteig pels concursants del fòrum de Picó.cat. Fem aquest sorteig perquè són ja més de 1.000 els que s'han apuntat. Volem celebrar-ho amb aquesta habitació per dues persones a l'hotel 987 de Barcelona, hotel de 4 estrelles al carrer Mallorca. Els hi agraïm aquest obsequi cap als integrants del fòrum. A més, està inclòs fins i tot un sopar per a aquestes dues persones i l'esmorzar. Doncs vinga, va, anem a saber qui és el guanyador. I bé, en aquesta caixa volíem fer-ho amb un bol de vidre, però els hem hagut de posar aquí. En aquesta caixa, com poden veure, hi ha tot de numerets, del 1 al 219, que són els 219 participants del fòrum. Ja els hem treballat molt i, per tant, ara toca extreure el número i immediatament els direm qui ha sigut el guanyador. I després farem una previsió pels propers dies. Ara en parlarem. Vinga, jo crec que estan remenats, no miro. El càmera ens veu a nosaltres, sí? Gràcies, càmera. Agafo un, d'acord? Doncs ja està, ja l'hem agafat. Vale. He mirat el número. Ostres! I és casualitat, eh? El número 100! 100! Mira que hi ha 219. I aquí tenim el llistat que vam penjar també al fòrum amb tots els números i els participants. I el número 100 és, doncs mira, un company que participa força en el fòrum. Marc Gassó. Gràcies. Marc Gassó, t'ha tocat el premi. En fi, doncs res, moltes gràcies a tu i a tots els que haveu participat i a celebrar-ho. Ens posarem en contacte a través de correus electrònics per què és el que has de fer per obtenir aquest obsequi, aquesta estada a l'hotel 987. I ara acabem doncs amb la previsió. Realment ens trobem aquesta nit, a les 12 en punt de la nit, obrirem una nova entrada al fòrum a seguiment, coincidint també amb l'entrada del mes de febrer, però no serà seguiment de febrer, sinó que serà entrada extraordinària, perquè sembla que haurem de parlar d'una situació extraordinària, la que tindrem els propers dies, els propers 6, 8 dies, ja veurem quants, no ho sabem, ni molt menys, però el fred serà el protagonista i també les nevades a cotes baixes. Ho anirem veient, de fred el tenim assegurat, fins i tot podríem parlar d'una situació similar al gener, a finals del gener del 2005, on a la ciutat de Barcelona es va arribar a 2 graus sota zero, però per la persistència, intensitat i possibilitat de neu a cotes baixes a diverses zones ens hauríem d'anar a dècades anteriors, potser al 85, per trobar una situació similar. No ho sabem, encara no ho sabem. El que sí que és cert és que les nevades s'intensifiquen aquesta nit i matinada, i demà també al Pirineu, baixant pràcticament a totes les cotes, i de cara a dilluns, a partir de la tarda vespre, compta amb les nuvolades que arribaran, perquè és una pertorbació molt activa, sorpresiva, que ens pot donar, a part d'una nova injecció d'aire molt fred, doncs nevades a cotes molt baixes, de fet a cota zero. L'extensió, la intensitat no ho sabem, depèn on es localitzi aquesta pertorbació, però va forta. Anirem veient les properes actualitzacions. I després sembla que el fred molt intens continuarà, amb més o menys humitat. Ja ho anirem veient. A seguir-ho al fòrum de Picó.cat. Adéu-siau.